En la façana de l'Ajuntament de la Pobla començam el programa d'avui. En què el dedicam? El dedicarem a conèixer l'associacionisme cultural, que no és poc, d'aquest estimat i tan emblemàtic poble com és la Pobla. Així que vinga, anem a conèixer què fan culturalment per aquí. Benvinguts. I ara estem a l'edifici de Can Garrobí, on, entre altres, hi té la seu, la banda i escola de música de la Pobla. Com parlarem de les dues coses i començarem amb la banda. Jordi, una banda que quin temps fa que existeix? Bueno, la banda de música de la Pobla, el primer referent que tenim és del 1864. Quasi res. I, bueno, va haver una època molt forta aquí on la família Rian va ser la que va dur el pes i la batuta de la banda i després en diferents pues, camins, finalment fa 30 anys, el 2022 va fer 30 anys, se va fer l'associació que tenim ara, que és la banda i l'escola. Aquí on l'escola era un poc l'objectiu que poguessin nutrir la banda de músics. Anna Karen, parlarem, que la tenim aquí de vora, parlarem de l'escola, però a tu molt agradaria centrar-nos en la banda. Quan sou? Bueno, ara mateix, damunt llista, som uns 50. El que passa que, igual que totes les bandes de música, hem de reconèixer que mai són... Bueno, mai no. Moltes, en els concerts importants sí que hi són, els 50, però normalment pot solen rondar 35-40. I què soleu fer? Sortiu de la Pobla, sobretot toqueu a la Pobla. Quin és el vostre funcionament a l'hora de donar concerts? Bueno, el nostre objectiu principal és la Pobla. Nosaltres ens dedicam plenament a la Pobla, sobretot en les cercaviles, en les festes, i també en donar concerts, acostar la música a la gent del poble, i eventualment, pues, quan, sobretot en... en la Federació de Bandes, que organitza el Festival de Bandes arreu de Mallorca, pues, solem anar a altres pobles per també participar i donar a conèixer, perquè també si sempre estàs a dins el poble pues, hem de veure coses noves. Però sí, principalment ets a poble. Dia de Sant Antoni, per exemple, aquests dies de Sant Antoni doncs són dels dies especials, no? Sí, bueno, Sant Antoni és el dia més important, és que tothom, en aquest, tothom hi és. Karen, tu dirigeixes l'escola, una escola que quants d'alumnes té? L'escola, hoy por hoy, està rozando los 200 alumnos, de los cuales muchos aún son alumnos hace pues, 10 años y ya son músicos de la banda, pero continúan siendo alumnos. ¿Y profesors? Profesores somos 15 profesores. Conta-nos, què ensenyeu aquí? Música, evidentment, entenc que solfeig, i instruments? Sí, casi todos los instrumentos, evidentemente todos los instrumentos que componen la banda, los fundamentales que componen la banda, nos faltaría, por ejemplo, el fagot, que es un instrumento deficitario totalmente, pero el resto de instrumentos sí los tenemos como especialidades en la escuela, porque el objetivo, entre otras cosas, es crear una cantera para la banda. Independientemente de ello, tenemos todas las cuerdas, tenemos conjunto de cuerdas, conjunto de guitarras, o sea, todas las especialidades. Y se comienza en el nivel inicial, a los 4 años. ¿Es tot gent jove o teniu gent ya de cierta edad? Todas las edades. De hecho, tenemos desde los 4 años hasta edad muy adulta. O sea, música tradicional, donde ya interfieren adultos mayores, digamos. Pero sí, nosotros abarcamos todas las etapas de la vida. ¿Tot gent de sa Pobla o ve gent de fora? Principalmente, obviamente, de sa Pobla, ¿no? La escuela está creada para dar un servicio al pueblo en sa Pobla. Pero sí vienen gente de Campanet, incluso de Palma,
Búger, Campané, todo lo que es la parte norte de la isla, pero bueno, tenemos alumnos de Binissalem y, como ya te he dicho, hasta de Palma. I ara estem en aquest cadafal que tots coneixeu de la plaça Major de la Pobla i mos acompanya na Sol Cladera, que ella és membre de Marjal en Festa. Sí. Un Marjal en Festa que va néixer als anys 80, sí. Amb quina intenció? Eren un grup d'amics amb la intenció de promoure els anys que se va com a començar, o se volia recuperar el món de la ballada dels balls populars, i van venir aquí ensenyant-nos el que era el ball obert, perquè hi va només a fer ball compost, i en aquells anys va haver com una ona de recuperació del ball més pagès, més de popular, més improvisat. I va néixer aquí, va néixer cap als anys 80. Després, anys més tard, vam tenir els nostres propis sonadors i també ens dedicàvem a fer, a més d'espectacles, a fer ballades. I així hem passat ja quasi 40 anys ja. I avui en dia, què fa Marjal en Festa? Bueno, avui en dia ha canviat, ens hem hagut d'adaptar en els nous temps. Ara no feim espectacle, però ens dediquem a lo que és l'ensenyament, a l'escola de ball, el ball obert. El ball obert que també va canviant, perquè ja no només veiem jotes i boleros, també ja veiem fandangos, també ens volem acostar en el ball de més de llevant, a les mateixes, i és com a donar a ser una porta a conèixer el ball tradicional mallorquí i menorquí, i de les illes. Quants sou? Què n'ensenyeu? I quants és que n'aprenen? Bé, Marjal en Festa és una associació de cultura popular. Això que vol dir? Que tots els membres o tots els que venen a ballar realment som socis. Ells paguen una quota anual i són socis durant aquell any que han pagat aquella quota, i com a socis tenen dret a assistir a les classes. I què passa? Que cada any és variable. El que és la junta directiva som fixa, són el que som junta directiva i col·laboradors sol a la fixa, però els alumnes o els socis van variant segons els anys. Enguany són molts, no sé quants, però enguany hi ha hagut un boom de gent jove que ha volgut venir a aprendre a ballar, i no sé, ara no sé quan són, però ja t'ho dic, anem variant des de 40, 50, 60, anant variant el número de components. I evidentment en aquest programa no pot faltar un personatge com en Toni Torrents, un Toni Torrents que va fundar Albopas. Amb quina intenció? Primerament fèiem feina en soc Club Cultural i d'Ajedrez, des que jo era el president, les darreries, no? Però l'Ajuntament va emplear la seu que teníem, varen quedar un poc desarbolats, i se volia fer una espècie de casinet d'aquest. Jo ja havia començat a fer foguerons a Barcelona en el nom del Club Cultural, i vaig pensar que podria ser que se me desvirtuàs tota la idea aquesta, i d'aquí va venir el naixement de l'Associació Cultural Albopas. I el nom li varen posar perquè, com tu saps, en l'estat de Ballester sempre estava amb Albopas, i en l'estat sempre va estar, des del primer dia vàrem estar plegats en tot aquest tema, no? Va ser el primer secretari que hi va haver Albopas, i bé, així això va ser el motiu del naixement. Toni, poden dir que el que són les festes de Sant Antoni en el barri de Gràcia, Barcelona, és el projecte estrella de lo que fa Albopas, no? Sí, és el projecte estrella, perquè per unes circumstàncies que no estaven previstes per jo, s'hi ha convertit, perquè, a més, també ha estat un poc un criadero d'altres coses. Allà vaig poder veure com funcionava
el teixit cultural de Gràcia, que Gràcia és un lloc un poc com la pobla, que és de gent en el carrer, com avui mateix aquí a la plaça aquesta, fa goig veure-la i són les 10:30 del matí, i me va servir d'exemple per moltes de coses, és a dir, han tingut sempre una relació molt fluida en el centre cultural d'allà, del CAT, i mos va servir per donar cada any un dos, per lo menos dos grups que han anat allà a Mallorca. També va servir també per crear les trobades de xerabiers, també, no? Vaig agafar un poc l'estil que tenien allà, no en quantes xeremies, perquè les xeremies allà van molt més estressats, anaven i van molt més estressats que nosaltres. Però sí, aquesta manera d'agrupació, i que ha estat un aglutinador molt gran de gent jove, i no tan jove, però sobretot de gent jove, que era un poc el projecte que tenia jo. I ara estem amb Emma i amb Dorotea en el hall, o en el rebedor de l'Ajuntament. Dorotea, per què estem aquí? Compte-m'ho. Estem aquí per presentar la nostra activitat com a colla llegantera de la Pobla, i tenim en el nostre costat en Toni i en Margalida, que són llegants originaris de la colla, i bé, estem aquí perquè nosaltres, com a llaganteres i com a representant de la colla, venim a contar-vos què fem. Efectivament, Emma, i aquí tenim en Toni i na Maria Lida, que daten del 84, però vareu decidir en cert moment fer unes rèpliques, supos que per conservar aquestes, o com, per què va ser? Sí, a part de que per conservar aquestes, perquè aquestes són molt feixugues, i a sort de fer els passejos, els passacarrers, costava molt. Sí, de fet, na Dorotea mos ha dit que aquests pesen 50 quilos cada un, mentre que les rèpliques en fan 35. Ja està bé la diferència, no? Per això estan fets amb materials diferents, les estructures d'alumini, el bust, el cap de fibra de vidre, i no pesen tant com aquests originals. Quan sou a la colla de gegants, Emma? No, nosaltres a la colla som un 30 participants, dels quals 18 som adults. I cada quant necessitau veure-vos per estar, com a mínim, per saber el que ha de fer el dia que heu de treure els gegants? Vos necessitau assajar? Com ho feis? No, realment assajos en feim ben pocs. Ha de ser que tinguem l'intenció de fer un ball nou en els gegants, que sí que ens trobaríem, però assajos pocs. Feim reunions puntuals, ja sigui per un tema o l'altre, o perquè ve la fira, o perquè ve Sant Antoni, sí que fem reunions. Després una assemblea anual, i després ens trobem cada vegada que sortim a una trobada a un altre poble. Dorotea, quan surten en Toni i na Maria Lida? En Toni i na Margalida surten per el dia de la patrona, per Santa Margalida, i la festa de Santa Margalida de Sant Jaume, com us deia. De fet, la primera vegada que van sortir va ser per Santa Margalida del 84, com has anticipat, i després surten per la trobada del poble, de la Pobla, que és el cap de setmana anterior a la fira, en el final de novembre, i després les trobades que es duen a terme arreu de Mallorca. Cada poble té una data assenyalada, i nosaltres, en la mesura que podem participar, participem a cadascuna d'aquestes trobades. Per tant, sortim a les xus de les festes del poble, i després la nostra trobada i les demés. I per a què va? Sabem que heu fet... bé, això li demanaré a Emma. Sabem que heu fet dos gegantets. Per què? Hem fet dos gegantets perquè era una demanda expressada pels infants de la colla. Tots nosaltres tenim els infants, els duim a les trobades, i arriba el moment que ells volien dur gegants. És impossible que duguin uns gegants d'aquestes talles perquè tots són petitons. I bé, van fer una consulta popular on se va transmetre cap a la colla quins eren les figures que el poble li agradava.
Nosaltres ho varen xerrar, tant en l'Ajuntament com nosaltres a tota la colla, i varen decidir que les figures serien Antoni Ballador, que és una figura molt representativa actual dins el poble, i Madona Antònia Boades, una cantadora que ja és morta, però havia tingut també molta d'importància. I han dit per acabar, però no, el que han d'acabar és en els dies més importants per gegants i per la pobla, que són els dies de Sant Antoni. Aquest dia són molt especials per gegants i per gegantets ara també, no? Efectivament, aquest dia de Sant Antoni, que són, com deies, el moment més especial, no?, de les festes del nostre poble, sortim al llarg de tots els esdeveniments en els que podem formar part, des de l'ús de les festes de Sant Antoni fins a completes, fins després ja a la dormida de Sant Antoni, després de les beneïdes, i és el moment en què vivim amb més intensitat i més important, com deies, per nosaltres i per el poble d'Espoble. Ara mos trobam en els jardinets del museu, mos hem trobat amb en Pep Pons, ell està dins el que és l'obreria de Sant Antoni. Què fa l'obreria de Sant Antoni? Evidentment, la paraula ja ho diu, no? Sobretot quan arriben les festes de Sant Antoni? Sí, normalment quan arriben les festes de Sant Antoni, l'obreria és la que prepara un poc el que és la festa de la part de la iglesia, la prepara per les festes, a part d'ajudar l'Ajuntament a diferents actes que fem conjuntament. O sigui, entenem que aportau la vostra ajuda a l'Ajuntament per organitzar moltes coses de Sant Antoni, però especialment el que fa relació també en els actes religiosos i els dimonis que me l'acompanyen, no? Exacte. Nosaltres el que fem, solem engalanar el que és l'Iglésia perquè estigui, no sé si ho has vist, el 17 de Sant Antoni, que se fa, que hi ha un arc que posa Sant Antoni, hi ha un rest que engalena tota la placeta de la iglesia. Tot això són unes feines que s'han de fer un parell de dies abans, va cercar la murta, fem el rest, muntam el que és això de la iglesia, després preparam els dimonis perquè estiguin llestos perquè puguin sortir dia 17 de gener. I tot això, quants sou que ho feis? Som 12 persones, més o menys, sí. 12 persones, hi ha relleu generacional o com va això, home? Sí, bueno, normalment era, antigament era l'Ajuntament i l'Iglésia, el rector de l'Iglésia i el balde de l'Iglésia, eren els qui deien qui havia de ser obrer a Sant Antoni. Podien ser un concejal d'Ajuntament i un religiós de l'Iglésia, però eren ells que triaven antigament. Darrerament s'ha anat fent canviar generacionalment, passa de pares a fills o de famílies a família, sí. Jo, per exemple, me va tocar l'any 92 la mort d'esperir de la meva dona, que era obrer, i quan se va morir era l'únic, bueno, me varen decidir que sí, jo volia ser obrer i ho vaig acceptar. I així successivament han anat passant de família en família. Ja sabem el dia de demà en Pep Pons qui el substituirà o encara després? Jo encara després, potser ara ja s'ha democratitzat un poc, perquè també ara hem afegit altres obrers que no han estat passat perquè potser hem ampliat un poc. Ara ens agradaria que també entrés qualcú més jove per saba nova, per poder tenir idees noves i tot això, no? Per tant, entenem, Pep, que aquest programa pot servir per fer una crida a qualcú que vulgui entrar dins l'obreria, és així? Sí, també, no? Per què no? Si hi ha gent, hi ha gent que m'ho ve a ajudar i cada any ve i no vol dir que un dia li diguem, oh, vinga, tu també si has obrer no hi ha cap problema. Ens trobem a la plaça Alexandre Ballester, un mític i un gran poble que ja fa uns anys mos va deixar, just de vora l'Iglésia, i tenim en altre en Jaume Ribes, que ell és membre del col·lectiu Sa Negreta, constituït el 2017. Sí.
Amb quin objectiu? Nosaltres vam néixer primer amb l'objectiu de promoure el debat sobre Sant Antoni, sobre una sèrie de qüestions de Sant Antoni que trobàvem que estava una mica estancat o que no hi acabàvem d'estar d'acord, i després vam decidir passar d'aquesta part més de promoure el debat amb diferents entitats i persones implicades en Sant Antoni en la proposta, i va ser quan vam començar a fer el Fogueró i Glosada Popular, i després, ja que estàvem constituïts, hem anat assumint també altres activitats. Un Fogueró que el feis aquí precisament on vos trobam, no? Aquí mateix, això dia 16 de gener, eren torradores, Fogueró, gent amb palangana de carn, sí. I què més estàu arribant a fer ara en aquest moment? Perquè organitzeu cosetes fins i tot en l'estiu. Sí, nosaltres, a part de col·laborar amb altres associacions durant la festa de Sant Antoni i també en l'estiu, per exemple, en el Baló de l'Api, hem començat algunes activitats pròpies. La més antiga és el Burro Valder, que és perquè la gent pugui anar de la pobla de festa d'altres pobles fora d'agafar cotxe i tots aquests perills. Bona iniciativa aquesta, sí, per evitar accidents. Sí, tenia un rerefons, un d'oci, després si m'apura és un més mediambiental, d'evitar la saturació, etc. I després, a part d'això, també han començat algunes activitats més culturals que han fet puntualment, i ara, en la intenció de que quedi i sigui fixa, l'any passat per ser festes en l'estiu, varen començar un trivial popular sobre preguntes relacionades amb la pobla i això, que també esperam mantenir. Sí. Quants de membres sou a la Negreta? A la Negreta, com per tot, hi ha un gruix de membres que són més actius, perquè la Junta i un parell de membres més som 10, 12, 15, però socis som molt més, tenim un grup de gent que s'apresta, que són gairebé 60, i entre que estiran col·laboradors i això, sempre molt solen bastar, però mai està de més que qualcú se m'ho acosti. Estau aconseguint els objectius que vos havíeu marcat el 2017? Clar, nosaltres vàrem néixer amb una inquietud sobre com havia de ser Sant Antoni, i crec que aquesta inquietud s'ha anat traduint en coses no només que ha fet la Negreta, sinó que altres institucions de Sant Antoni, Sobreria mateix, l'Ajuntament, etc., han anat impulsant canvis per fer un Sant Antoni més prescut en el que nosaltres demanaven, més participatiu i no tant com un espectacle. Per tant, jo crec que estem promovent un debat i promovent un canvi que no impulsam directament nosaltres, però que el poble ha assumit, i estic molt content d'això. I ara estem amb en Toni, estem amb Antònia, a l'escola Festa de la Ximbomba, que no, ja diu qualque cosa. Sí. 29 anys, m'ho diuen, que es fa que existeix. Sí. Sí, 29. Evidentment, la Ximbomba és protagonista d'això, però què feis, men? Bueno, feim el curs de Ximbomba, que és de l'octubre, fins a Sant Antoni, i passat Sant Antoni feim el curs de lo que són de les feines del camp, que dins el poble, quasi tota la classe de feina té una tonada diferent. Una tonada diferent, eh? Toni, explica'm-nos això, perquè en Antoni m'ho diu que de tal, fins a Sant Antoni feis una cosa i després fins a la festa de Crestaig, que és la segona festa de Pasqua, exactament. Feis una altra cosa, conta'm-nos. O sigui, el curs el dividim d'aquesta manera i llavors per les festes de Crestaig, bé, començaré dient, sí. Començam a ensenyar a cantar en la Ximbomba. A toca-la qualque vegada, perquè els al·lotes s'han d'acostumar, a toca-la. Se m'ha banyada, el primer no va bé, com se suposa, però venen a escola per aprendre. Jo encara no n'he après, Toni. Però venen a escola per aprendre, no? I n'aprenen, i n'aprenen, perquè això ho tenim ben assumit, bé, i ells també. Bé, idò, llavors, quan arriba Sant Antoni, la setmana de Sant Antoni, se fa un certamen de tot el que han après els al·lots, i canten davant les seves predines i davant el públic que vulgui, que ho fem a la congregació, i disfruten, i nosaltres també disfrutem. I les predines i predines també. Baven. Perdíem, bueno, no se pot dir que baven de malament. S'entén perfecte. Baven d'algú que passen, que això és molt bo. I després de Sant Antoni, com se suposa, bé, llavors el dissabte de Sant Antoni, i quan hi ha tant de fogueron pel carrer, els al·lots participen a qualque lloc, que els que si els convida ses ties o ses persones que els coneixen. Els hi fan un poc que seva, els fan cantar els pares i ses pares. I ells s'hi envolentonen, s'hi acostumen i els agrada. Això és el que sol passar. Després de Sant Antoni començam el que ha dit Antònia, a ses cançons del camp. Cada feina diferent té una cançó diferent. I nosaltres procuram, hi ha ses cançons
que van bé uns al·lots o un no els va bé tant, perquè són un poquet més complicadetes les cançons del camp. Eh? Que has de deixar així en bomba. Un poquet més de feina, vull dir, per tothom, no pels al·lots i pels grans també. I aposta, i anant fent, i provam, i cada setmana fèiem aquesta escola fins a Pasco. I el segon dia de Pasco, que és el dia de crestats, se canta i se fa aquesta cantada. Llavors ja posam punt, diguem, d'escola, perquè els al·lotets tenen exàmens, els qui ja han de fer exàmens, i nosaltres no volem de cap manera espanyar els estudis dels al·lots, que és una cosa a part, totalment. Molt interessant i molt bona. Antònia, per a què va? M'ho han dit que fins i tot a vegades els ensenyau a fer ximbombes. Sí, sí. Aquí en Toni i en Biel Colló, que tenim un altre mestre que avui falta aquí, posen els caduf, la pell, el rebell, el garrotador i la llandera i els ensenyen a fer ximbombes. Idò, Antònia i Toni, si vos sembla bé, ja que tenim unes al·lotes aquí, si ximbomberes els deixem que mos cantin qualque coseta. A més de ximbomberes, ara els heu dit així, són al·lotes que fa molts anys que venen i possiblement siguin les futures mestres de l'escola de ximbomba. Idò, els deixem tocant. Eh? I quan veig la rosa cara i el roset ara espino. I quan veig la rosa cara i el roset ara espino. I rosa no i per una part i per l'altra. Ai, rosa, no puc oir-vos per una part i per l'altra. I tota aquesta representació que acabam de veure, des de l'Ajuntament, hi ha una persona com a regidor de Participació Ciutadana que està intentant no deixar-les de mà, donar-los una mà, perquè està intentant donar una mà en aquestes associacions culturals, no? Com ho feis? El voluntariat necessita de recursos econòmics. Les persones tenen unes feines a fer i les entitats necessiten suport econòmic perquè estiguin bé de salut, i si la pobla avui és com és degut i gràcies a les associacions que gaudeixen d'un bon estat de salut, que darrere un bon estat de salut hi ha un teixit, una institució darrere que sempre està al seu costat. Sí, perquè totes les persones que hem vist, evidentment, això ho fan en els seus temps de lleure, en els seus moments de que tenen lliure, hi dediquen hores en cap de setmanes, i clar, només faltaria que damunt haguin de posar del vent de la seva part, no? Exacte. Que sempre coca un del caure. Exacte. Nosaltres de l'Ajuntament allò que fèiem és convocar una convocatòria pública d'ajuts, una convocatòria en la qual hi poden participar totes les entitats que treballen per la pobla, i totes les entitats reben el suport econòmic de l'Ajuntament. És un poble participatiu, la pobla? La pobla poden dir que és un poble participatiu. També ho és, crec, en gran mesura, gràcies a l'esperit santantonià, perquè, si, com heu pogut veure, moltes d'aquestes associacions, tot i que tenen una activitat al llarg de l'any, beben d'aquest esperit antonià.